Una de les competicions més espectaculars que es portaven a terme ara fa 25 anys era la Snowbike, celebrada a l'estació andorrana de Soldeu el Tarter. Aquí podem veure la cinquena edició amb la participació de més de 100 corredors de diferents nacionalitats en la primera prova de descens. Al llarg de 2 quilòmetres i amb un desnivell de 440 metres, els corredors davallaren amb les seves bicicletes per damunt les pistes de neu, amb l'objectiu de classificar-se per a la segona prova. En les rectes, la velocitat màxima va superar els 80 km per hora. Al tram final hi havia terra i també glaç. ¡Hala, qué hostia! Pero tío, has visto que he volado yo por ahí. Casi en el hielo. Ahí en la curva. Tot plegat va fer que molts corredors anessin literalment per terra i alguns fins i tot per davant de les seves bicicletes. En fi, que més d'un va tornar a casa ple de contusions. Les noies tampoc no es varen deslliurar d'una bona ració de trompades. Finalment, els 8 corredors que aconseguiren el millor temps de descens varen participar en la segona i última prova, l'eslàlom paral·lel, i ja sense caigudes.